Hola a tots i a tots, benvinguts a aquest set de vídeos per entendre com s'ha fet l'anàlisi de dades del projecte Actuem a Temps, espècies susceptibles i invasores de Barcelona. En aquest conjunt de vídeos presentarem una mica com hem fet el conjunt de l'anàlisi de dades a través de 5 vídeos, que progressivament aniran explicant el codi que es troba disponible a GitHub. En aquest primer vídeo veurem com es fa la descàrrega de dades d'eNaturalist del projecte associat amb Actuem a Temps, veurem com descarregar-les, com importar-les a RStudio i com es van carregant en aquest repositori GitHub i com fer una mica de neteja inicial d'aquestes dades. Us presento aquí l'enllaç del GitHub d'aquest repositori que tenim aquí penjat. Trobareu el link a la descripció i també el trobareu a la pàgina web del projecte, d'acord? Aquí a la part de tallers i materials, a banda dels diferents materials que hem generat en aquest projecte, aquí trobareu també aquest link, aquest repositori i una mica l'explicació. En aquest repositori de GitHub tenim tots els arxius que serveixen per analitzar aquestes dades i els diferents scripts que han servit per anar generant aquests anàlisis. Aquí teniu en el README una mica d'explicació de l'estructura d'aquesta carpeta i avui el que veurem és aquest primer codi, aquest primer script, on tenim el codi per fer la descàrrega i revisió de dades del projecte d'eNaturalist, d'acord? En aquesta carpeta teniu sempre per cada un d'aquests scripts el que és l'arxiu rmarkdown, on podeu trobar, aquí podem veure aquest per exemple, en llenguatge de codi per R, tot l'arxiu sencer on podeu veure chunks de codi i també les explicacions, i també, perquè podeu veure el resultat que surt d'aquests anàlisis, teniu l'arxiu MD on podeu veure en un format una mica més bonic el que va exportant cada un dels trossos de codi. Anem a veure com es fa aquesta descàrrega i neteja de dades del projecte d'eNaturalist. D'acord, en primer lloc, l'objectiu d'aquest codi és descarregar aquestes dades d'eNaturalist. Aquí el projecte d'Actuem a Temps dins d'eNaturalist hem vist que ara mateix hi ha recollides 1.400 observacions, que per exemple aquí les podem veure en aquest mapa, d'acord? Però aquí no ens permet fer anàlisis. El que necessitem és exportar aquestes dades per poder treballar amb elles i fer-ho de manera que puguem anar actualitzant aquests registres per tornar a reanalitzar un cop es vagin incorporant més registres. D'acord? Per descarregar, el primer que necessitem és el link, aquest link d'aquest projecte on estan associats tots aquests registres d'aquestes 10 espècies susceptibles de ser invasores que analitzàvem en aquest projecte. En primer lloc, carreguem els paquets necessaris, utilitzarem aquests diferents paquets, alguns típics de neteja de dades amb R i, per exemple, aquest RINAT específic per descarregar dades d'eNaturalist. Si no els tenim instal·lats, primer els instal·lem i després els activem, els carreguem a la llibreria. Per exemple, fent córrer aquest tros de codi podeu tenir també més informació de com funciona aquest paquet RINAT per descarregar dades d'eNaturalist. En primer lloc el que fem és descarregar-les amb aquesta funció get-inat-ops-project, ficant la URL del nostre projecte, descarreguem totes les dades i el que veiem, si mirem els noms d'aquestes dades que hem carregat, que hem anomenat act, veiem l'ID, la descripció, longitud i latitud de cada una de les observacions, també tenim quin era l'usuari, la data d'observació, etc. Aquí tenim una gran quantitat de dades, algunes no les farem servir, altres sí, d'acord, i que podem utilitzar per analitzar aquestes dades. Una cosa que podem fer ja al principi és mirar en data d'avui quin és el nombre total de registres. Per exemple, quan vaig córrer aquest codi, el 16 de desembre teníem 1.441 registres. Això cada cop que ho utilitzem, aquí ens informarà de quants registres tenim inicialment. Algunes de les coses que podem fer per filtrar aquest dataset, per assegurar que estigui correcte, és eliminar aquells registres que tenen poca precisió geogràfica, aquesta positional accuracy. Fem un histograma per mirar aquesta precisió geogràfica, quins valors pren. I aquí observem, per exemple, que hi ha alguns valors molt més alts de 500 metres. És a dir, hi ha valors amb molt poca precisió geogràfica. Seria correcte eliminar aquests valors. Per tant, el que fem, en primer lloc, revisem quants valors hi ha de cada una d'aquestes precisions. Per exemple, quants valors hi ha que tinguin una precisió més alta, no precisió, o sigui, una àrea de dubte de més gran de 300 metres, per exemple.
i quants n'hi ha que tenen menys de 10 metres. Fixem-nos que realment no són gaires els registres que tenen poca precisió geogràfica i decidim eliminar els que no tenen prou precisió, com que aquesta precisió geogràfica és més alta de 300 metres. D'acord? Un cop eliminats aquests registres amb aquest tros de codi, el que fem és tornar a fer l'histograma, veiem aquests registres amb més precisió geogràfica. Revisem ara quin és el nombre total de registres, veiem que és 1.408, d'aquests 1.440 que teníem al principi, hem reduït alguns assegurant la precisió geogràfica que necessitem pels anàlisis. Per tenir una mica d'idea d'aquest dataset, el que fem també és fer aquest gràfic, per exemple, on podem veure el mateix que vèiem en l'histograma d'abans, però aquest cop amb densitat, per les diferents espècies, per veure si hi hagués alguna espècie que clarament les seves dades tenen poca precisió geogràfica. No és el cas. La gran majoria d'espècies tenen el pic aquí en valors baixos de precisió. Una altra cosa que necessitem fer aquí al principi és revisar si hi ha registres buits. Si per algun motiu hi ha registres que no tenen nom d'espècie, per exemple, que és clau pel nostre tipus d'anàlisis, i per tant revisem en aquest taxon name, que és la variable que registra el nom, si hi ha algun que té NAs, que té un registre buit, NA not available. Dels registres que té totes les espècies que nosaltres consideràvem i veiem que apareixen NAs. Contem quants són amb aquesta fórmula d'aquí i ens apareixen que són 47. 47 registres que no tenen identificació de nom. No podem treballar amb ells, per tant els eliminem amb aquest codi d'aquí. D'acord? Tornem a sumar per si de cas i veiem que ara els registres sense nom d'espècie són 0. Fantàstic, podem proseguir. Ens interessa molt veure com ha sigut l'acumulació de registres durant el temps que ha durat aquest projecte i valorar també quan ha sigut l'aportació de registres abans i després d'iniciar la campanya de camp per part de l'equip de treball. Llavors, el que fem és, a través d'aquesta línia de codi, creem aquest gràfic on veiem com es van acumulant els registres al llarg del temps fins a arribar a aquests 1.400 que teníem. El que podem fer també és indicar aquesta línia de l'11 de novembre, que és el dia que es van començar a afegir registres per part de l'equip de treball, i l'afegim aquí al gràfic. I podem comptar també quants registres són d'abans de començar la campanya de camp per part de l'equip de treball i quants són de després, fent també la campanya de sensibilització. Doncs teníem 246 abans de l'inici del projecte i 1.114 que s'han registrat per part de l'equip de treball i també probablement gràcies a les activitats de sensibilització. Una altra acció que també podem fer de neteja de dades és l'eliminació d'espècies poc representades, que tenen molts pocs registres i per tant tampoc ens permetran treure cap conclusió i en alguns anàlisis posteriors seran una dificultat que no ens permetran fer l'anàlisi. Revisem quants registres hi ha per cada una de les espècies i les ordenem. Veiem, per exemple, que Mesembryanthemum cordifolium, que correspon a l'espècie Aptenia cordifolia, que en iNaturalist està registrada per aquest nom, és l'espècie amb més registres, amb 337 registres. Aquí tenim l'ordre de les diferents espècies i observem com aquestes 4 finals, que són híbrids o algunes espècies de lantana que també s'han considerat per tenir en compte quina presència tenen a la ciutat, amb algunes només hi ha un registre o 2 en alguns casos. I el que farem és procedir a eliminar aquests registres que tenen menys de 10 o que tenen menys de 20 registres, per exemple, per no tenir resultats massa esbiaixats. Fixem-nos que les espècies del projecte totes tenen una major representació. Amb aquestes mateixes dades les podem veure gràficament amb aquest ggplot, amb aquest gràfic, on veiem el mateix, el nombre de registres per cada una de les espècies ordenat. Veiem com hi ha 3 espècies que clarament tenen molts més registres que la resta i per tant tenen molta més presència a Barcelona en base a les dades registrades fins ara, que són Aptenia cordifolia, aquest Mesembryanthemum cordifolium, Dichondra micrantha i Mirabilis jalapa. Aquestes 3 són les espècies susceptibles invasores més presents a la ciutat de Barcelona considerant les dades que tenim fins ara. Amb aquestes línies de codi d'aquí eliminarem aquells taxons amb menys de 30 registres, aquests que dèiem que estan poc representats, i ens queda aquest llistat d'espècies amb les que podem treballar a partir d'ara. Ara mateix tenim 1.346 registres. L'últim pas important d'aquest projecte és que aquests registres provenen de diferents fonts, de diferents usuaris d'iNaturalist que han registrat les espècies i podrien haver-les registrat més d'un cop. Un mateix individu podria, per part d'usuaris diferents, podria haver estat registrada 2 vegades o fins i tot per part d'un mateix usuari.
Com que es tracta d'aquesta identificació col·lectiva, una cosa que és molt necessària de fer és l'eliminació de possibles duplicats. Podem buscar si hi ha exactament les mateixes dades, és a dir, exactament la mateixa espècie en la mateixa longitud i latitud, però pot ser que pel punt de fer la foto no sigui exacte. Per tant, el que fem és prendre una petita distància que la considerarem com a potencial de ser el mateix registre. I el que farem és buscar aquells registres que tenen una distància, per exemple, de 50 centímetres, i que són la mateixa espècie, i els eliminarem, d'acord? Però comptabilitzarem quan són i els eliminarem. Per fer-ho he fet servir aquesta funció del paquet EcoSpat, que serveix per analitzar distribucions d'espècies i que el que ens permet és, a partir d'una resolució geogràfica definida, que nosaltres hem posat, per exemple, aquests 50 centímetres, permet desagregar les dades eliminant aquestes que estan massa agregades, val? Probablement perquè són un duplicat potencial. El que fem és demanar-li que sobretot ens faci aquesta desagregació a través del nom d'espècie, és a dir, que no ens elimini si són espècies diferents, només si es tracta de la mateixa espècie, i això ho fem a través d'aquest by que li fiquem el nom de les espècies, de manera que per cada una de les espècies mira si hi ha 2 punts més a prop de 50 centímetres i filtra un d'ells a l'atzar. Inicialment aquí ens marca que teníem 1.345 registres, se'n queda 1.341 i n'elimina 4, que són aquests potencials duplicats en total. Un cop hem fet aquest procés, el que fem és recuperar les dades d'aquests registres que teníem a la resta de variables, fent aquest merge amb la resta de dades del dataset, la resta de variables del dataset, i finalment tornem a tenir aquest dataset amb les 75 variables i els 1.342 registres. Podem exportar aquest dataset per després poder accedir més ràpidament en un CSV, per exemple, i finalment ja registrem el número de registres nets que hem tret d'aquesta descàrrega d'eNaturalist, que són 1.342 registres d'espècies potencials a ser invasores a la ciutat de Barcelona. Bé, fins aquí aquest script per descarregar les dades d'eNaturalist. A continuació tindreu les següents parts per continuar aquesta anàlisi de dades. També tindreu el llistat de reproducció que us deixaré per aquí sobre. Feu una ullada per veure com continua aquesta aventura d'anàlisi de dades. Fins aviat!